És un home d'aquests que marca tendències, que crea estils, que obre nous horitzons, nous mons, però no se'n pot anar d'aquí sense un test. We have ready a quickie test for you. Another kind, un altre tipus de test. En aquest cas ens el presenta avui. Ens el presenta avui el Marc Serena, que el tenim per aquí darrere. Marc, endavant, quan vulguis, que s'estrena. Que s'estrena. Mr. Django Edwards, this is Marc Serena. You're the quickie, tu. Compte amb els micros. Compte amb els micros. Ja pot ser. Compte. You're a bad clown. Because you kick me. I love you. Com et diu Calbot en anglès? Som-hi, no ho sé. Just a smile. Digue-me, what's the question? ¿Cuáles son las preguntas? Ay. ¿Qué pasa? Yo celebro esta noche, hombre. Marc, explica-li. Marc! Explica-li, Django, què és tu quickie test. I'm going to make you some questions, but you have to answer very quick. Okay, fine. Te lo podem recordar pels escoltadors.